Molt bé. Acabarem amb el lliurament de les beques, perdó, amb el lliurament dels premis de les jornades i les beques, com cada any. Dic que hem tingut un total de 86 postes, l'any passat vam tenir 70 de finalistes, per tant, hem augmentat tot i la situació, per tant, tot és dades positives. D'infermeria hem participat 16, de residents 27, de postdoc 3 i de predoc 40. Crido a l'escenari, sisplau, el doctor Joan Comella, a la Maria Àngels Barba, directora d'infermeria, i la doctora Mònica Rodríguez, subdirectora de direcció de docència, directora de docència, perdó. Sisplau, Mònica, en primer lloc, et situes al centre, cridarem els tercer, segon i primer de la categoria de MIRS. El tercer premi, José David Cardoso Landívar, del Servei de Pneumologia, per el pòster Histological Findings in Transbronchial Cryobiopsies Obtained from Patients After COVID-19. José. Traieu el micro, sisplau, traieu el micro. Farem la foto al mig. El doctor Rodríguez fa lliurament del títol acreditatiu i també del xec, recordem, gràcies al nostre col·laborador Roche. Gràcies. Queda't aquí, sisplau, queda't allà. En segon lloc, el segon premi, la categoria residents, David García Illescas, del Servei d'Oncologia Amèrica, Influence of Recent Administration and Type of Oncological Treatment in Survival of Oncological Patients with COVID-19. Enhorabona, David. Repetim la mateixa fórmula. Us quedeu allà un moment els dos. I el primer premi, hem vist avui la seva presentació, Alejandro García Gálvez, del Servei d'Oncologia Médica, análisis de tasa de respuesta a supervivencia libre de progresión y toxicidad en pacientes mayores de 65 años con cáncer de mama metastásico luminal. Alejandro, por favor. Y ahora, por favor, los tres premiados. Hagamos una foto en la misma posición. Gràcies. Maria Àngels. A continuació donarem els premis de la categoria d'infermeria. Aquí, quan no passaven de 20, els premis només són 2. El segon premi serà per Montserrat Arana Esteve, del grup de recerca multidisciplinari d'infermeria, pel pòster Percepció dels pacients sotmesos a ventilació mecànica ingressats a la unitat de cures intensives de Vall d'Hebron. El primer premi és per Luis López Pérez, del grup de malalties infeccioses, per consulta d'enfermería en ITS-SIDA, estudio de las características clínico-epidemiológicas de los nuevos diagnósticos de HBI. Enhorabuena. Sisplau, una conjunta. Gràcies. A continuació, la categoria postdoc del doctor Comella. Aquí només hi ha un premiat pel nombre reduït de participants. I és la guanyadora Miren Bravo,
del grup de malalties hepàtiques pel poster Synergic Effect of Atorvastatin and Ambrisentan in a rat model of NASH. Gràcies, felicitats. A continuació anem a la categoria de predocs. Aquí sí que hi ha 3 premiats, però el segon i el tercer, el segon és exaequo i per tant és un primer i 2 exaequos. Comencem pel primer exaequo de la segona posició, que és Guillem Pons, del grup de recerca en càncer infantil i adolescència, pel pòster Targeting MBN2 Interaction in Rhabdomyosarcoma. L'altra segona posició també exaequo és l'Alejandro Solís Peña del grup de cirurgia general pel pòster Profilaxis antibiótica endovenosa frente a oral más endovenosa en cirugía colónica. Enhorabuena, Alejandro. I la guanyadora del Premi de la categoria predoctoral, dotat amb 500 euros, és la Laura Vilar Ribó, del grup de psiquiatria, salut mental i addiccions, pel pòster Genetic Overlap and Causality Between Substance Use Disorder and Attention Deficit and Hyperactivity Disorder. Fem una foto conjunta de predocs i postdoc. Moltes gràcies, gràcies a tots. Gràcies a tots. Agrair a la Comissió de les Jornades Científiques, a la Comissió Científica, que ens ha ajudat a l'equip de comunicació. Agrair a l'equip de comunicació per la tasca fonamental que ha fet en aquestes condicions, que no ha estat fàcil, com hem vist avui també. Un últim punt és el punt de les beques. A continuació, Cira Franquero, que és la nova responsable de mecenatge del campus, farà el lliurament de les beques, abans que clogui el doctor Comella. Baixem nosaltres? Sí, després. Cira. Bona tarda, ara ja, a aquesta hora, crec. Gràcies, Fran. Fem entrega, doncs, dels diplomes als guanyadors de les beques Predoc i de formació sanitària especialitzada. Aquestes beques, com sabeu, són molt especials per nosaltres perquè es poden donar gràcies a la col·laboració d'aquests més de 4.500 donants anònims, persones anònimes del carrer, que amb les seves petites aportacions van fent aquesta guardiola que ens permet becar a grans promeses de la ciència. A totes aquestes persones penso que cal donar-los un enorme gràcies perquè moltes vegades aquesta col·laboració, tot i que nosaltres la veiem petita, per ells és un gran esforç. Sense allargar-me més, que sé que és tard, normalment ens agrada que sigui un d'aquests amics el que fa l'entrega del xec, com que aquest any el format l'hem hagut de variar i té un caràcter molt més intern, em toca a mi fer aquesta entrega simbòlica. Si us sembla, el que faré serà nombrar-los a tots, són 10, entre els de formació sanitària especialitzada i les beques predoctorals, i un d'ells recollirà el diploma en nom de tots. Així doncs, els becats d'aquest any són el Manel Requena Ruiz, del grup de malalties neurovasculars, Matías Vicente Goma Camps, de la unitat de recerca de la columna vertebral, Marta Oliver Gadea, del grup de recerca Nictus, Piero Arturo Alberti Delgado, de cirurgia general, Anna Corell Garcia, de cirurgia general també. I els predocs han estat la Marta Palau Gautier, de malalties infeccioses, la Núria Massana Martinell, també de malalties infeccioses, i l'Almudena Sánchez García, del grup de recerca biomèdica amb cèl·lules mare del càncer. Recull el diploma en nom de tots ells Edi Prades García, del grup de malalties neurodegeneratives.
deixo la paraula al doctor Comella. Bé, jo seré molt breu, simplement donar-vos les gràcies a tots. El dia 7, tant ahir com avui, complexe, el nou format, l'adaptació és complexa, estic segur que de cara a l'any que ve segur que ho farem millor perquè una part important del que heu vist, l'streaming ha vingut per quedar-se, ara li comentava el Fran, i per tant també en aquest sentit és un aprenentatge, no és el mateix tindre una conferència de Zoom amb tota una sèrie de participants que muntar tota aquesta escenificació, més enllà de que la tècnica, quan li dona la gana, fa les seves jugades que no ajuden gens. Per tant, us volíem demanar disculpes per aquests aspectes tècnics, però us volíem donar sobretot les gràcies per la vostra participació activa, sobretot als organitzadors, a tot l'equip de comunicació, i recordar-vos, sense que se m'oblidi, enguany, evidentment, no hi ha cava ni hi ha torrons, esperem que això també ho puguem recuperar l'any que ve, però sí que tenim l'altre regal habitual en aquestes dates, que és el planning que trobareu a l'exterior si us ve de gust agafar-lo. Moltíssimes gràcies, cuideu-vos, vigileu aquestes festes, distància social, sobretot mascareta, us necessitem actius i en plena forma per l'any que ve. Gràcies a tots i totes.